Hola, en aquest mòdul parlarem del que és una web i de com posar el nostre negoci a internet. La web, parlarem dels tipus de webs que hi ha, corporatives, amb e-commerce. El que passa que sí que farem un apartat diferent, que parlem només d'e-commerce, igual que un altre que parlarem només del blog. Ara farem, en aquest mòdul va del que és una web, com escollir la nostra web, com enfocar-la i cap aquí anem dirigits. Què és una web? I com ens pot ajudar en el nostre negoci a internet? Doncs bé, una pàgina web, pàgina electrònica, pàgina digital, el que vulgueu, és res més que un document o informació de la nostra empresa o del nostre negoci electrònic i que és capaç d'emmagatzemar, de tindre text, so, vídeo, programes, enllaços, imatges i tot el que vulgueu i està adaptat per la gran o àmplia taranyina mundial que diem internet, la World Wide Web. En aquesta web, com ja sabeu, vull dir, perquè heu navegat, es pot accedir mitjançant un navegador web, sigui el Chrome, sigui Altavista ja ni existeix, mare de Déu. L'Explorer, vull dir, a través de qualsevol navegador podem accedir en aquestes pàgines web. Heu de tenir en compte que els negocis locals, sobretot les microempreses, les pimes, s'ha de repensar una mica el model de negoci i que avancem cap a aquesta transformació digital si volem augmentar els beneficis, les vendes. És important que ho teniu en compte de com ens pot transformar el negoci. Com funciona una web? Doncs bé, la pàgina web està feta amb una sèrie de còdics de programació que els navegadors poden llegir. Aquest còdic de programació és el que teniu a l'esquerra. Òbviament, ara ja no es programa, no es fa una web amb aquest còdic. Per sort ens han donat altres eines. Això és el que llegeixen els robots dels cercadors i el que nosaltres veiem és el que teniu a la part dreta, la pàgina web tal com l'entenem. Aquest còdic amb el que es fa la pàgina web li va dient al navegador quines parts són les de text, quines parts són referències, quines parts són imatges, també com ha de col·locar les coses perquè nosaltres les visualitzem bé, quins colors posem, la tipografia. Amb tota aquesta informació de còdic, el navegador munta el que nosaltres veiem realment quan entrem en una pàgina web. Quines són aquestes parts de còdic així a grosso modo? Doncs tenim l'HTML, que s'encarrega de l'estructura de la web, de paràgrafs, encapçalats, llistes, contingut, text, imatges, enllaços. Després tenim els estils CSS, o CSS, perdoneu, que és quina aparença ha de tindre, quins colors, la tipografia, l'alineació, quin fondo té. I per altra banda tenim el JS o el JavaScript, que és quin comportament, quins efectes farà, quines validacions, quines automatitzacions. Així és com funciona una web per darrere i que fa que nosaltres la puguem visualitzar d'una manera que ens entenem i d'una forma maca. Aviam, què necessitem per tindre una web? Bé, doncs ja hem dit, el domini amb la marca o les paraules clau o amb totes dues coses. El domini té que ser
la nostra marca i si pot incloure algunes paraules claus del sector on estem, perfecte. És important el domini perquè, com ja hem comentat, influirà a la identitat de la marca. Després, hem de tindre un proveïdor de hosting per allotjar la web, que ja ho hem vist. I també hem comentat que el millor és tindre el domini, els emails i l'allotjament de la web amb el mateix proveïdor. Després hem de saber quin tipus de web necessitem. Si és marca, si ofereixo serveis o productes, si serà un catàleg o si es farà venda directa. Quin enfoc li donem a la web? Després, quin tipus de programació utilitzaré per fer aquesta web? I hem de tindre ara per ara molt en compte també els aspectes legals, sobretot si agafem dades dels usuaris, les cookies o galetes, la política de privacitat, l'avís legal. Tot això és una mica la base del que necessitem per tindre una web. Quin tipus de web necessitem? Doncs tenim diversos tipus i és important que els puguem reconèixer. Així sabrem el que necessitem en cada precís moment. Hi ha les webs estàtiques. Aquestes webs gairebé no necessiten variar continguts i són perfectes per a empreses que només volen mostrar una informació bàsica del seu negoci. Després tenim les webs dinàmiques, que tenen la informació bàsica, però també tenen continguts i que van variant conforme l'usuari va interactuant. Un e-commerce seria una web dinàmica. Una botiga a internet és una web dinàmica. Després tenim una web corporativa, que pràcticament dona informació comercial específica sobre l'empresa i pot dir qui és l'empresa, quin equip té, els productes que ofereix o els serveis, pot tindre un catàleg. Hi ha la web de tipus personal, que té contingut a nivell personal. Està l'e-commerce o la botiga online, que ja hem dit que era una web dinàmica, però aquí afegim, doncs, són webs que comercialitzen productes o serveis d'una marca i et dona la possibilitat de poder comprar-los en qualsevol moment, des de qualsevol lloc, 365 dies l'any per 24 hores. Després tenim aquest tipus blog, que és informació actualitzada de temes específics i que ens permet interactuar amb l'usuari a través de formularis, de comentaris, de xat. Normalment el contingut d'aquestes webs es presenta de manera cronològica, però sempre el més actual a dalt i després va baixant conforme la data. Tenim les webs que són tipus fòrum, on els usuaris es poden comunicar, és un lloc de discussió online. El temps és indiferent, un pot escriure un dia, l'altre contestar en 3 setmanes, i normalment es van creant temes i sobre aquests temes hi ha fils de conversa. Hi ha els directoris, que són espais on es recullen diferents empreses amb diferents categories i va apareixent informació. També hi ha directoris d'enllaços. Hi ha directoris de només enllaços que et porten a una altra web. Hi ha webs de notícies, d'apostes, de jocs, de compra-venda, de cercadors. O sigui, una micona és plantejar-nos quin tipus de web necessito jo per al meu negoci. Quin tipus d'enfocament tindrà la web? La vull enfocar cap a l'experiència d'usuari o un disseny que estigui enfocat a l'aspecte visual de la pàgina de l'empresa.
Són dos enfocs diferents perquè la d'experiència d'usuari principalment està enfocat a la satisfacció del client i de la interacció que tingui amb la nostra pàgina web. L'altre és més donant-li un aspecte visual a la pàgina, de disseny, de marca. Anem al tipus de programació, de software, de plataformes que tenim per tindre una web. Hi ha unes que són el que se li anomenen marketplace, que són això, una gran botiga de botigues o un centre comercial online, si li voleu dir. En aquestes plataformes és on els e-commerce ofereixen productes i serveis. Marketplace generalistes, els coneixem tots. Jo crec que tothom al final l'hem acabat comprant en algun marketplace. Facebook Marketplace, eBay, Amazon, AliExpress. Aquests són generalistes. Després hi ha marketplaces que són verticals, o sigui, solament estan enfocats en un sector. Un pot ser, jo us he posat dos exemples, un és el Runix, que està enfocat a running, a córrer, a productes per fer aquest esport. L'altre és el Menta, que està enfocat a vendre productes d'alimentació online. Per una banda, els marketplaces tenen uns avantatges, que pot ser un canal de venda addicional i complementari a la nostra web. No fa falta que tinguem tots els productes. Podem tenir un sobreestoc d'algú i podem posar només per poder esgotar aquests productes o alguns productes que no ens interessi vendre en la nostra web. Tenim accés a un gran públic. Per exemple, tots coneixem Amazon. Et permet arribar a un volum de trànsit molt gran i accedir a un públic que possiblement a nosaltres ens seria molt difícil arribar a través de la nostra web. No es necessita tindre botiga online ni web. Tu pots oferir els productes directament, tenint-los allà sense necessitat d'invertir en un e-commerce teu. Pots aconseguir més credibilitat i confiança de la teva marca. Sobretot van bé si estàs llançant una nova marca per vendre els productes a través d'aquest marketplace. Et dona confiança a l'usuari, pots donar a conèixer amb més facilitat la marca i després podràs tindre més possibilitats, si els hi ha agradat, que busquin directament la teva botiga online. Quins altres avantatges tenim de vendre en un marketplace d'aquests grans? Normalment tenim un estalvi de cost bancari. Quan tu poses una botiga online i et compren, has de muntar una passarel·la de pagament. Ja sigui a través de PayPal, sigui a través del teu banc. Llavors, clar, això té unes comissions. En aquest sentit, t'estalvies aquestes comissions bancàries. El client paga en el marketplace i després el marketplace et paguen a tu. Pots fer venda internacional, pot ser un bon canal d'exportació per poder vendre a l'estranger i en aquest cas, utilitzant el marketplace, el que eliminem són les barreres de preparació tècnica i legislativa, sobretot, els idiomes o dificultat de trobar un soci local, no sé, posem a França, doncs algú que vulgui tindre allà emmagatzemat el teu estoc per després enviar-li al client.
És veritat que aquests marketplace tenen un molt bon posicionament orgànic, inverteixen molts recursos en SEO i a part amb SEM, en publicitat, i llavors tu no t'has de preocupar d'això. Pots fer la venda creuada. Quan algú estigui buscant una cosa complementària al que ofereixes, no sé, un producte d'una altra marca, i resulta que tu tens un altre producte que és complementari al que està comprant aquest consumidor, doncs la teva marca apareix com a producte relacionat i tens més possibilitats que vagin a veure si el poden comprar. Aquests marketplace, sobretot, tenen molt ben valorat el tema de comentaris i puntuacions, tenen moltes visites i aquestes puntuacions d'altres consumidors i aquests comentaris generen molta més confiança entre els meus clients. Inconvenients de vendre en un marketplace, perquè sí, no seran tot avantatges. Doncs tenim una reducció important del marge de vendes. Despeses de subcontractació. Si vols que tinguin ells en el magatzem la mercaderia perquè pugui sortir abans. Després demoren els pagaments. Pensa que si tu tens un e-commerce, en el mateix moment els calés ja estan a la teva compte i d'aquesta manera doncs no estan al moment. El client paga amb ells i ells penso que és a final de mes o tenen estipulats uns dies, llavors després et fan el pagament. Dificultat per diferenciar-te de la competència, ja que quan es busca un producte, ells fan tot uns resultats i allà surt tothom barrejat. No pots fer branding directament de la teva marca. La competència, el que diem, està just al costat. I els clients no són teus. Hi ha uns requeriments i unes normatives de cada marketplace que te les has de llegir bé. Refer el catàleg de productes és complicadet, és complicat. No és que sigui complicat, però et treu molt de temps. I una cosa força important és que en el marketplace es pot convertir en un gran competidor teu. Si ell veu que un producte té molta sortida, és el que normalment fan, busquen un proveïdor, copien el producte i fan la seva pròpia marca. Un cop que sabem com es fa en els marketplace, després tenim el que se li diu el codi obert, que, perquè ens fem a la idea, pot ser el WordPress, el WooCommerce, Magento o PrestaShop. Què té de bo? Té una col·laboració molt gran d'usuaris per al desenvolupament, de programadors. Llavors, clar, està en contínua evolució. I a part de tu, quan estàs fent la web, amb els temes, amb WordPress, tens possibilitat de modificar coses del codi font. Aquest gran potencial, què passa? Que té un preu reduït. Reduït perquè WordPress, diguéssim, és gratuït i després tens plantilles que pots posar, plantilles per fer la web, hi ha unes que són gratuïtes i d'altres que són de pagament però que potser et costen 60 €, però ja és un cop només que pagues. Després vas rebent contínuament les actualitzacions que es fan. El que diuen, un desavantatge és que si, per exemple, en WooCommerce, no sé, la botiga ens creix molt, se'ns pot quedar petit.
Jo us diria que WooCommerce aguanta bé 15.000 productes a la venda. Llavors, no li veig tant inconvenient. Ens hem deixat un que és, el que seria fer una web a la nostra mida, però clar, ens surt caríssim. Ens la faria, tindríem que contractar un programador i ens farien el codi a la nostra mida. Aspectes legals de la web. Bé, hem de tindre en compte a l'avís legal, la política de privacitat i la política de cookies. O galetes. Tots quan entrem en una web, acceptes les cookies, ja ho sabem. Llavors, aquests 3 paràmetres han d'estar sempre a l'abast de l'usuari, que pugui trobar-los amb facilitat. L'avís legal és una referència a les notificacions que es troben en els mails i les pàgines web. La política de privacitat és el document legal que planteja com les empreses, els negocis, processen les dades de l'usuari i cap a on van. I la política de cookies, que és el més desconegut, diríem, de l'actual legislació, que si s'incompleix et donen sancions bastant dures i que res més dir, quan tu les acceptes, és dir-li al client per què utilitzaràs això, si per fer remàrqueting, per fer publicitat, si li donaràs a tercers les teves dades, etc. Com podem activar el WordPress al hosting? Això dependrà una mica de cada hosting, o sigui, on hem comprat el domini i on tindrem allotjat la nostra web. En tots els hostings tens unes aplicacions que pots anar donant d'alta i una d'aquestes aplicacions és WordPress. Tu li dones a activar, et donarà un usuari i una contrasenya i llavors podràs anar i justament et donarà l'enllaç perquè ja puguis accedir a instal·lar la plantilla i a instal·lar, i a començar a fer la teva pàgina web.